sorprèn molt que fins a aquest moment encara no hagi fet cap intervenció pública explicant, com a mínim al país, què és el que està passant. Potser també hauríem d'explicar que aquí, pel que fa referència a casa nostra, sembla que ens ha arribat la informació de que els actes que estaven previstos a Sant Boi haurien estat suspesos, els actes d'avui de la Diada, en què, recordem-ho, estava previst commemorar el 25è aniversari d'aquella Diada de Sant Boi, s'haurien suspès, i també ens ha arribat la informació de que aquí poca estona el president de la Generalitat, Jordi Pujol, té previst fer una compareixença pública per fer la primera reacció del govern català. Evidentment, els efectes d'aquests atemptats que arriben a tot arreu del món, doncs fins i tot en aquesta celebració que s'havia de fer avui aquí a Catalunya. També arriben amb comptagotes les dades sobre les víctimes que podrien haver causat aquests atemptats. El govern nord-americà acaba de dir que hi ha un número indeterminat de morts també dins del Pentàgon. Estàvem parlant abans del que podria haver passat a les Torres Bessones de Nova York, però havíem deixat oblidat una mica també aquest atemptat que hi ha hagut en el Pentàgon, en el qual també hi podria haver un número indeterminat de morts. I això ens porta a parlar, no, en aquests moments ens comuniquen que podem anar a aquesta compareixença que... Molt bé, en aquests moments ens podem anar a Sant Boi, des d'on Joan Carles Peris ens informarà d'aquesta notícia que donàvem fa uns moments, que s'ha suspès l'acte que s'havia de fer aquesta tarda de commemoració del 11 de setembre de l'any 1976. Anem cap a Sant Boi. Joan Carles Peris, endavant. Hola, bona tarda. Bé, de fet, els assistents, les persones que estan concentrades, aquests centenars de persones que estan concentrades aquí a la plaça de Catalunya de Sant Boi, encara no se'ls ha notificat oficialment la decisió que han pres les institucions que convocaven aquesta jornada d'avui, jornada commemorativa i també amb una part festiva d'aquest 25è aniversari de la Diada del 1976. Diem que encara no se'ls ha comunicat oficialment, tot i que tothom era conscient que durant tota aquesta tarda les institucions, la Generalitat, l'Ajuntament de Sant Boi, els partits polítics, el Parlament de Catalunya han estat en contacte estret per decidir què és el que calia fer amb el programa previst per aquesta tarda aquí a Sant Boi. I era un programa que començava amb l'arribada del carrilet en què fa 25 anys portava els manifestants fins aquí, fins a aquesta ciutat del Baix Llobregat. Després hi havia un cercavila amb el desplegament d'una senyera de més d'un quilòmetre i finalment un acte polític aquí a la plaça de Catalunya amb la lectura d'un manifest conjunt en parlaments de l'alcaldessa de Sant Boi i del president de la Generalitat. Finalment hi havia també una representació teatral específicament preparada per aquest acte, per comedians, i tot això, com dèiem, les institucions que convocaven han decidit que en senyal de dol per l'atac terrorista múltiple als Estats Units han decidit deixar-ho de banda, és a dir, que desconvocar-ho, i en el seu lloc hi ha prevista una declaració del president de la Generalitat, una declaració consensuada amb totes les forces polítiques i les institucions respecte als tràgics fets esdevinguts avui. Per tant, aquí a Sant Boi s'espera que d'un moment a l'altre es faci públic, oficial, també als assistents en aquesta plaça de Catalunya, la decisió de cancel·lar aquest programa commemoratiu d'avui. Les repercussions, doncs, que, com veiem, han arribat fins aquí. Altres repercussions ens porten una altra vegada a Brussel·les, on està esperant el nostre company Jaume Masdeu. Jaume, bona tarda. Hola, bona tarda. Doncs sí, a Brussel·les hem sabut fa una estona que s'ha convocat per demà al matí una reunió dels ministres d'Afers Estrangers de la Unió Europea. Els màxims responsables de la diplomàcia de la Unió es reuniran a les 10 del matí demà per parlar exclusivament d'aquest cas, d'aquesta tragèdia als Estats Units. Una reunió, evidentment els contactes telefònics entre els màxims responsables de la diplomàcia han existit des del primer minut, però es fa la reunió d'una banda per donar de forma més clara aquest suport als Estats Units, els comunicats que han sortit de totes i cadascuna de les institucions europees i també de tots i cadascun dels governs han insistit en el mateix missatge sintetitzat, que els europeus estem amb els nord-americans al seu costat per fer front a aquest atac i expressar la solidaritat. Però a part d'expressar la solidaritat, la reunió de demà també parlarà de quina assistència es pot donar i també de veure intercanviar informació per fer front a una de les mesures de precaució, de reforçar la seguretat i també de prendre aquestes precaucions. És tot el que de moment us podem informar des de Brussel·les.
Moltes gràcies, Jaume Masdeu. Reaccions que ens arribaven des de Brussel·les i ara podem tornar als Estats Units perquè George Bush ha fet una altra declaració. Abans comentàvem que era estrany que el president dels Estats Units no s'hagués dirigit a la nació una segona vegada, tenint en compte la dimensió que estava prenent la catàstrofe que vivia el país, doncs ho ha fet fa molt poca estona des d'una base militar. Ens ho explicarà el nostre corresponsal a Washington, Salvador Sala. Salvador, endavant. Hola, bon dia. En efecte, George Bush s'ha adreçat des d'una aturada que ha fet a la base aquesta que comenteu molt bé, de Barksdale Air Force Base, a Louisiana. Aquesta aturada que ha fet Bush, vinguent de Florida, on estava de viatge ahir i avui, ha estat per tranquil·litzar una mica la població nord-americana. De fet, Bush només havia fet una intervenció anterior i en aquesta altra ha estat força contundent. Ha dit que duen a terme totes les precaucions de seguretat necessàries per protegir el poble americà, ha dit George Bush. I també ha dit que no s'equivoquin els terroristes, que els nord-americans els caçaran i que els castigaran per ser responsables de l'atemptat que ha dut a terme avui contra les dues Torres Bessones i contra el Pentàgon. Aquesta ha sigut la segona intervenció de George Bush, una intervenció que ha estat contundent en destacar que prendran totes les mesures que el govern nord-americà en aquests moments està ja posant en funcionament per intentar averiguar qui han estat els autors d'aquest atemptat que ha afectat a primera hora del matí les dues Torres Bessones de Nova York amb un sistema fins ara innovador. Han estat avions segrestats per terroristes, un dels quals amb 150 persones a bord, que ha topat contra una de les Torres Bessones. A partir d'aquí han començat els incendis i posteriorment un segon aparell que informacions d'última hora indicaven que podia tractar-se d'una avioneta també hauria topat contra les Torres Bessones i aquestes dues topades són les que haurien generat els grans incendis que hi ha hagut i l'esfondrament de les dues torres del World Trade Center, torres que depassen els 400 metres d'alçada i que se situen al centre del districte financer de Nova York. Era primera hora del matí, era el moment que la gent se'n va a treballar i a part dels dos edificis del World Trade Center, també naturalment tota la zona està ocupada per moltes oficines. També hem de destacar que tots els edificis governamentals, tots els edificis federals d'aquí a Washington han estat tancats, han estat evacuats, s'ha acordonat la Casa Blanca, la Guàrdia Nacional, l'Exèrcit estava rodejant al voltant de la Casa Blanca, també la majoria dels edificis, com el Departament d'Estat i altres edificis importants, han estat evacuats i el seu personal en aquests moments està situat o fora al carrer o anant ja cap als seus domicilis, intentant abandonar una zona que durant molta estona ha estat bloquejada per embussos de trànsit i per grups de persones que estaven aturades a l'exterior dels edificis. També hem de destacar, com s'informava ja abans, que la frontera amb Mèxic està tancada. També està tancat, en aquest cas, el centre espaial de Houston. Parcs d'atraccions com el de Disney també estan tancats. El país ha rebut una sotragada brutal en els seus punts més neuràlgics. Tot un símbol com les Torres Bessones i també tot un símbol real del poder del país, en aquest cas el poder militar, com és el Pentàgon. Hem de dir que el Pentàgon, segons la informació que hi havia, hauria estat un jumbo, l'avió segrestat, l'avió que hauria topat amb aquesta instal·lació militar. Encara, però, falta arrodonir moltes coses. La informació encara és molt confusa. De moment, si fem un recompte dels avions que han topat, 2 contra les Torres Bessones, un avió de passatgers i una avioneta, es diu ara. Un altre avió hauria afectat el Pentàgon, un altre avió de passatgers. I un tercer avió en aquests moments s'ha estavellat a l'estat de Pennsilvània, a prop de Pittsburgh. De moment encara s'ha de fer el balanç de les persones en concret que anaven a bord d'aquests avions, amb tot un dels quals sembla ser que era tripulat i l'altre amb tota seguretat també. De fet, també hem de desmentir, però, altres informacions que indicaven en els últims moments que hi havia pogut haver-hi un altre avió que havia caigut a Camp David, la residència del president dels Estats Units. Això no ha estat confirmat, com també les especulacions que hi havia fa aproximadament un parell d'hores que el Capitoli, el centre del Congrés del grup de la Força Legal dels Estats Units, on hi ha les dues càmeres, el Senat i la Càmera de Representants, havia estat també efecte d'un altre atemptat. Això de moment no s'ha pogut confirmar. Perdona, però és que hem de tallar aquesta connexió perquè tenim en aquests moments notícia aquí a Catalunya. En aquests moments el president de la Generalitat, Jordi Pujol, ha començat una roda de premsa al Palau de la Generalitat. L'escoltem. Que hem seguit també com hem sabut, dic també com hem sabut i hem pogut, perquè avui tot el món està, tots els governs del món estan reunits en gabinets de crisi, tothom està tornant a casa, des del president Chirac, el Blair, el propi president Aznar.
De tota manera, ho hem pogut seguir a través del contacte amb el vicepresident del govern, amb el senyor Rajoy, amb el qual, per cert, acabo ara novament de parlar. I sobre això, com a president de la Generalitat, vull fer una declaració institucional, no seguida de preguntes, simplement una declaració institucional, que és la següent i que després els hi serà repartida, no? Deia que avui s'han produït als Estats Units fets d'una extraordinària gravetat. Fets que, per la seva magnitud, per la importància i significació dels objectius atacats, per la seva dimensió política i pel drama humà que comporten, tindran, sens dubte, molt serioses repercussions a tot el món. Confio que aquestes repercussions polítiques, econòmiques i de seguretat podran ser controlades d'una manera positiva, que no afectaran la necessària estabilitat ni el progrés general, ni una acció profunda i solidària de reequilibri mundial. La humanitat disposa d'elements i de recursos perquè així sigui. Sé finalment que interpreto el sentiment del poble de Catalunya condemnant una vegada més i amb tota rotunditat el terrorisme, sigui quin sigui, i que interpreto igualment aquest sentiment, el sentiment del poble de Catalunya, expressant el meu condol al poble dels Estats Units i especialment a les famílies de les persones que han mort. Aquesta és la declaració que els volia fer. Deixin-me dir, de passada també, encara que probablement ho saben per altres conductes, que aquesta tarda he tingut uns contactes amb alguns principals dirigents polítics del país, els que he pogut trobar, concretament el senyor Maragall, el senyor Carod Rovira, el senyor Rigol i algunes altres persones. Hem considerat que en les actuals circumstàncies avui concretament aquest acte, que havia de ser un acte festiu, per dir-ho així, i un acte joiós, un acte, diguem-ne, d'una certa exaltació joiosa de commemoració dels 25 anys de l'11 de setembre a Sant Boi, que en la forma que estava prevista no corresponia fer-lo avui, que repeteixo, estava previst que fos un dia de festa, no? La senyora alcaldessa de Sant Boi, amb la qual evidentment hem parlat diverses vegades, he parlat jo personalment diverses vegades, doncs dirà unes paraules per comunicar-ho així a la gent que ja ha congregada allà, però l'acte en si, tal com estava previst, hem convingut que era correcte, que era normal, que corresponia senzillament no fer-lo. No tinc res més a dir-los. Gràcies. ¿No puede repetirlo? Hem escoltat, doncs, la declaració que ha fet Jordi Pujol. No ha estat una roda de premsa habitual, perquè al final no hi ha hagut les preguntes, sinó que ha volgut que fos una declaració oficial en la qual ha recordat l'extraordinària gravetat dels fets, que creu que tindran molt serioses repercussions i espera que puguin ser controlades d'una manera positiva. Evidentment, també ha condemnat l'atemptat, interpretant el sentiment del poble català, i ha donat el condol als Estats Units i als familiars de les víctimes. També, com dèiem abans, ha recordat que s'han suspès els actes previstos avui en aquesta diada, una diada que ha quedat tenyida de dol. Les repercussions, Ramon, han arribat fins aquí i no era per menys, perquè no té sentit, suposo, celebrar quan hi ha una tragèdia d'aquestes característiques. Sí, òbviament, ara fa 25 anys Sant Boi va ser un dia de joia, un dia d'alegria, avui tornava a ser-ho de reivindicació, però també fonamentalment per celebrar el que va ser la primera diada després de la dictadura franquista, i lògicament crec que han fet molt bé les autoritats polítiques de casa nostra en decidir suspendre aquest acte. Crec que és important de la intervenció del president de la Generalitat quan ha parlat de les molt serioses repercussions que tindria aquest fet a tot el món. Evidentment, unes repercussions que en aquests moments no podem valorar ni calibrar, però que ell expressava la voluntat de que puguin ser controlades. Certament, ningú sap en aquests moments què és el que pot passar al món. En Jaume Masdeu, des de Brussel·les, deia una cosa que és fonamental. L'ordre mundial, aquest ordre que ens hem dotat tots plegats després de la Guerra Freda, després de la Segona Guerra Mundial, després de la derrota de la URSS, acceptada en el seu dia per Gorbachev, tot això avui ha quedat trasbalsat.
aquest moment varia aquesta situació. Tothom havia acceptat que hi havia una superpotència que era la que marcava les regnes, que portava les regnes del món, econòmica i políticament, i que hi havia uns altres països, fonamentalment els països europeus, dins de l'òrbita de l'OTAN, que anaven seguint aquesta mateixa línia, i d'altres que, evidentment, es manifestaven en contra. A partir d'avui, amb aquest atemptat terrorista, tot això queda tocat i aquest ordre mundial queda definitivament afeblit. Què és el que passarà a partir d'ara? Si quedarà trencat definitivament, si caldrà buscar unes noves fórmules de relació internacional, o simplement això es podrà reconduir, també hauran de veure en els pròxims dies. Molt bé, tenim més informacions, com per exemple que per tranquil·litzar una mica les persones que tinguin familiars o amics en aquests moments als Estats Units, el Consolat d'Espanya a Nova York acaba de dir que no té notícies que hi hagi espanyols entre les víctimes i ha confirmat que les Torres Bessones no estaven obertes al públic en el moment en què han passat els fets. Això és important recordar-ho. No podien entrar turistes en el moment en què el primer avió ha xocat contra les Torres Bessones i, per tant, això pot haver salvat moltes vides humanes. També hem de dir que l'ambaixada belga als Estats Units s'està encarregant de reunir informació al voltant de tots els ciutadans europeus que hi havia avui a Nova York. S'està centralitzant totes les dades en aquesta ambaixada belga que podrà facilitar informació, esperem que d'aquí a no massa estona. I ara el que els podem oferir són unes reaccions especialment significatives i valuoses. Venen totes del món àrab, des del líder palestí Yasser Arafat fins al règim taliban o al líder de Hamas. Tots condemnen l'atemptat, però en alguna de les declaracions també s'ha pogut sentir que els Estats Units s'ho havien buscat. Encara no està clara l'autoria d'aquests atemptats que hi ha hagut aquest migdia als Estats Units, però en alguns moments s'havia parlat de que podia ser un grup terrorista islàmic i, per tant, aquestes declaracions de condemna de l'atemptat traurien en un primer moment qualsevol sospita sobre aquesta qüestió. Però escoltem aquests líders del món àrab. Per sobre de tot, vull mostrar el meu condol i el condol del poble palestí als Estats Units. Mostrar el meu pesar al president dels Estats Units, George Bush, al seu govern i a tot el poble nord-americà per aquesta terrible acció. Estem absolutament xocats. No podem creure el que està passant. Nosaltres no donem suport a agressions i atemptats contra gent innocent. Tot i això, els Estats Units haurien de revisar la seva política i la seva geoestratègia en el món sencer i vigilar acuradament tots els seus interessos si no volen patir els mateixos mals que pateix bona part del món. En aquest sentit, els Estats Units es troben avui en una posició de debilitat davant del món que s'està venjant de la seva opressió i la seva injustícia. Les reaccions del món àrab les sentíem en aquesta última líder de Hamas. També hi ha reaccions dels països europeus. Ara podrem escoltar el que ha dit el primer ministre britànic Tony Blair. Estic molt espantat només d'imaginar el terror que poden significar les moltes persones assassinades. Estic segur que m'acompanyaran en les meves més profundes condolences al president Bush i al poble nord-americà per aquest terrible atemptat. Aquest atac terrorista massiu és el nou mal del nostre món. Ha estat perpetrat per fanàtics que no tenen cap mena de mirament per la vida humana. Nosaltres, les democràcies d'aquest món, ens hem d'unir ara per fer front i lluitar plegats per erradicar aquest mal. Repercussions dels líders mundials i també al mateix Nova York, una ciutat on, com saben, hi viuen molts